Per recordar la trajectòria del Ramon a la nostra organització, a la Corporació de Salut del Maresme i la Selva, hem volgut comptar amb 3 professionals que el van conèixer en etapes diferents. Una primera etapa on estava com a director del CAP de Lloret, una segona etapa on va passar a ser director assistencial de la corporació i aquesta que va ser la seva última etapa ja com a gerent de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva. Amb aquestes 3 mirades hem volgut fer un recorregut pel pas del Ramon per la corporació i recordar la petjada humana i professional que va deixar en cadascun d'aquests moments. El Ramon tenia la característica de positivitat, entusiasme, capacitat de treball, convenciment, arrollador, selectiu, convençut de que els metges de família havien de revolucionar i millorar l'atenció primària. Aquest primer nivell assistencial tan vital i important per a les persones. I jo, juntament amb ell, convençuda de que cal un equip per transformar i per tirar endavant qualsevol cosa, qualsevol projecte. El Ramon era sobretot metge. Tota la seva trajectòria com a director de l'àrea bàsica Lloret Tossa anava amb la seva bata blanca. Va combinar les seves tasques de gestió amb la de metge, tant a consulta com a atenció continuada. No ho dubtis. Llavors, i sobretot ara, et trobem a faltar. La teva petjada és clara i valenta al llarg de tota la teva vida laboral. Moltes gràcies, Ramon. Moltes gràcies per tot i més. Vam començar a treballar llavors en aquell moment i la veritat és que el Ramon i jo no hem deixat de treballar junts durant els últims 30 anys. Era una persona autèntica, amb sentit de l'humor, amb capacitat de fer equip, amb alegria, i era una persona que els que estem aquí ho sabem, que generava confiança i cordialitat. A tot arreu on ha estat el Ramon, crec que ha deixat la seva marca, la seva manera de ser i la seva manera d'entendre les relacions. Això no ens ha de fer oblidar que ens ha deixat un dels gestors més brillants de la història de la gestió sanitària. La capacitat d'escoltar, de generar confiança i de fer equip també han estat presents en la seva manera de liderar i de transformar la nostra organització aquests darrers anys. El retorn d'en Ramon, el 2023, va arribar en un moment on la corporació necessitava un impuls, reforçar la confiança i mirar el futur amb ambició. Des del primer dia ens va transmetre una idea molt clara: preparar l'organització per als reptes futurs sense perdre mai de vista les persones. En aquesta etapa va impulsar una transformació profunda a la corporació, deixant una empremta que avui és visible en molts projectes, però sobretot en una manera diferent de pensar i d'entendre l'organització. Si haguéssim de resumir aquesta manera de fer en una sola paraula, probablement seria escoltar. Escoltar els professionals, escoltar els pacients, escoltar el territori. En Ramon ens deixa una manera d'entendre la corporació més participativa, més moderna, més humana, més oberta al territori i més preparada per afrontar els reptes de futur sense renunciar mai al compromís amb les persones. Ens deixa també equips més forts, més cohesionats i preparats per continuar el camí amb la responsabilitat de preservar i fer créixer aquest llegat. Ramon, has deixat empremta a la corporació, en els equips i en moltes persones que han tingut la sort de compartir camí amb tu. Ramon, amic, company, siguis on siguis, gràcies.